el que nosaltres avui mirarem en aquest punt serà sobretot aquesta creació i segregació del bisbat d'Ègara a partir del bisbat de Barcelona, aquest procés legal i jurídic i també una mica les seves motivacions i raons. En el fons, nosaltres, quan ho mirem des del punt de vista de la història, realment anem a contemplar aquí les fonts documentals més que les monumentals, que això també ve, però bé, després hem d'explicar l'origen. Aleshores, després veurem com evoluciona i com es va modificant o es va creixent o va ampliant. Però quan acabem de mirar pròpiament el moment inicial, realment tenim molt poc sobre el que moure'ns, en el sentit de les fonts documentals que tenim. Però sí que és veritat que tot això es produeix en un context que evidentment no és únic d'aquí, sinó que és més gran i, per tant, les altres fonts, altres llocs, ens permeten atrevir-nos a elaborar les hipòtesis, que és una mica el que avui presentarem. En aquest sentit, nosaltres, ara jugant amb aquestes primeres fonts documentals i no necessàriament per l'ordre cronològic, faig accent a lo que és les actes del concili visigòtic celebrat a Tarragona de l'any 516, on per primer cop ens troba l'aparició de l'Ecclesia Egarensis. Per tant, sabem que existia aquesta diòcesi, no vol dir que va existir aquell dia, evidentment és el primer moment que trobem el document, però l'existència és prèvia. Tenim també el nom d'aquest bisbe, Nibridius, que després sortirà també signant les actes del concili de Girona del 517 i del segon concili de Toledo del 527. I així de manera ja successiva en els futurs concilis que anem trobant. L'Església visigòtica és molt rica en concilis, llavors tenim, per tant, uns llistats molt ben elaborats i trobem ja la presència quotidiana normal de la seu d'Ègara, d'aquesta Ecclesia Egarensis, que es va representant o pel bisbe o pel capellà o el representant del bisbe, el diaca, que assisteix o que signa finalment en les actes. Això per un costat. Per tant, aquest és el primer moment en què trobem aquesta citació d'aquesta nova Eclésia, aquesta nova seu d'Ègara. Per altra, i aquí sí que ja anem als primers documents, tenim les cartes que s'intercanvien al metropolita Anscari de Tarragona i al papa Hilari cap a l'any 465. Aquestes cartes són una sèrie d'informacions, comunicacions que fa el metropolita de Tarragona al bisbe de Roma sobre unes situacions internes, uns problemes interns que tenien amb algunes parts de la diòcesi o de la zona metropolitana de la Tarraconense i en la qual també hi ha aquesta menció que quasi sembla com anecdòtica, dient, bueno, i finalment s'ha produït aquest canvi d'Irineu cap a Barcelona substituint el bisbe nonidari que era en aquell moment difunt. Aleshores, aquí també trobem una resposta per part de Roma, que a més en aquell moment el bisbe estava reunit en un sínode romà, i al rebre aquestes notícies d'aquest canvi de diòcesi d'un bisbe cap a un altre, i alhora també responent, semblava, a un desig hereditari, a un desig de successió pel bisbe difunt que fos Irineu el seu successor, això és el que va respondre i va promoure les respostes. Aquestes respostes, aleshores, en si mateixes, que són d'una cosa anecdòtica, ens donen una font també molt interessant d'informació. El que nosaltres sabem és que en aquell moment, nonidari, bisbe de Barcelona, no podem marcar exactament les dates exactes del seu pontificat, però per posar una hipòtesi entre el 450 i 464, sí que sabem la data de la seva defunció, però no al moment que inicia, però posem 450, és una data rodona, en la qual ell hi ha un moment en què fa una segregació de part del seu territori, de la seva diòcesi, per crear una nova diòcesi, a la qual encomana a un sacerdot de confiança seu, una persona, per tant, que hi valora i aprecia, no només la qüestió personal, després sabem que voldria que fos el seu successor, per tant, evidentment hi ha una relació personal, sinó suposem que més aviat l'escull per les seves capacitats i les seves qualitats organitzatives, administratives, espirituals, pastorals, etc. Perquè aquest capellà de Barcelona, aleshores, se'n va en aquesta nova seu, en la qual iniciarà, serà el primer bisbe. Aleshores, tampoc diguem, en el moment en el qual nosaltres tenim aquesta data i després tenim l'aparició per primer cop en el 516 del bisbat d'Ègara i finalment els actes conciliars d'aquest concili visigòtic de Tarragona, doncs està clar que podem sumar 2 i 2. Tampoc no tenim acte fundacional, tampoc tenim els primers documents que ens marquen explícitament en quin dia i quina persona i a quin territori, però per lògica i per sentit, veient les dues realitats, podem suposar que aquesta nova escissió que es fa del territori de Barcelona, que evidentment coincideix també on està ubicada Ègara, i per tant aquest nou bisbat que després apareix per primer cop al 516 en les actes dels concilis, doncs fa referència a això que
en aquest cas Anscari de Tarragona, informa a Roma. Una part del territori de Barcelona, durant el temps del pontificat de Nunidari, s'ha segregat i s'ha creat una nova diòcesi, que és dirigida per al nou bisbe Irineu. Aquí, per tant, podem suposar, i crec que no és massa ni agosarat ni equivocat, doncs perquè estem parlant ja d'aquesta diòcesi egarense. La pregunta que nosaltres ens volem fer partint d'aquestes coses és com es fa aquest procés legalment, canònicament, quines raons es promouen? Vull dir, hi ha diverses opcions, no? Sempre podem veure molts matisos, però en definitiva el que ens interessa és veure com funciona l'Església d'aquell moment i per què es produeix aquesta creació d'aquest nou bisbat segregat del territori de Barcelona, de Barcino. Abans ha sortit el mapa, i de fet és el que jo també anava a portar, però tampoc no ho he fet, ja està molt bé que l'hàgiu portat, perquè així ens estalvia. Podem veure la imatge. Tampoc sabem exactament el territori, el límit d'això. Passa que Martí Bonet, partint també, penso encertadament, una mica de la intuïció que aquesta divisió de Wamba podia servir una mica com a orientació, més o menys ens atrevim a afirmar que aquest bisbat, que després desapareixerà, serà creat ara en el segle V, més o menys mitjans del segle V, desapareixerà cap als 720, 730 i ja no es recuperarà fins al 2004 d'una altra forma i en un altre context. Però no deixa de ser també un element simpàtic que podem comparar dues realitats que són més o menys calcades, només que en dos moments d'església diferents, en dos moments de llei canònica diferent i, per tant, després podem fer una mica la comparativa, encara que el que ens interessa proper més és el segle V. Doncs bé, quines són aquests límits? Bé, la divisió de Wamba no és que sigui molt fiable i, per tant, no podem agafar-la a ulls tancats. Més aviat l'hem d'agafar amb molta prudència. És un document que segurament fet al segle XI, ja sigui la Cúria d'Osma, la Cúria de Toledo, una mica també sota la inspiració o l'acció directa i indirecta del bisbe d'Oviedo, doncs intenten al segle XI justificar la recuperació del territori i tornar a obrir les línies, els límits de les diòcesis, partint d'un document que s'atribueix al segle VII. Evidentment, aquesta immediata intenció en el segle XI de marcar els territoris, doncs a vegades cau en la tentació de moure fronteres per intentar justificar el per què ara aquest territori s'incorpora a la nova diòcesi que a partir de la Reconquesta es recupera. Però clar, aquesta ombra important i justificada de sospita en alguns territoris desapareix en altres. Sobretot perquè no hi ha cap necessitat de cap benefici modificar o no aquest document posteriorment, dient que és el segle VII però fet a l'XI, doncs tampoc porta cap benefici ni cap perjudici. Per tant, les zones que no interessaven segurament es mantenen bastant intactes de com era potser el document original. Partint d'això, com que la diòcesi d'Ègara no es recupera durant la Reconquesta, allò que es diu en el document de Wamba podria suposar-se que no ha estat modificat d'allò que en el segle XI per allò que seria segurament el document original. Per tant, podria ser una aproximació no equivocada d'afirmar que els dos vallesos, arribant segurament fins a la zona de Montserrat, doncs seria més o menys el territori d'aquesta frontera. Cap al nord coincidiria encara amb el bisbat de Girona i amb Barcelona, amb Vic i amb Tarragona. Que si fa no fa, després de l'any 2004 són les mateixes fronteres, més o menys, una miqueta més petites, però més o menys del bisbat de Terrassa. Per tant, aquest document indica aquestes zones eclesiàstiques limítrofes, el document de Wamba, que diu que ens parla això, de la zona de Bordell, de Pagèsem, de Palàdem, de Gerunda. Per tant, més o menys movem això que dèiem, una mica Vic, una mica Barcelona, Girona i després la zona de la Tarraconense cap al sud. Bé, en aquesta creació del nou bisbat cap a l'any 450, 464 o 63, veiem que el bisbe Nunidari dona aquest pas i el dona mogut segurament, i aquesta és la nostra primera aportació cap a aquest punt, mogut segurament per una dinàmica pastoral. És a dir, la creació o la segregació d'un territori respon a diverses coses. Podia ser motius diversos i, per tant, tots segurament justificables, però podríem dir que el subratllat inicial o el més important és pastoral. Per què? Perquè ens trobem en el segle V. En el segle V hi ha un sortir cap enfora
del cristianisme des de les ciutats cap al camp, el qual no vol dir que el cristianisme no fos present en el camp, però el camp era un territori encara molt paganitzat en el segle V. Per tant, el cristianisme que s'havia desenvolupat en els primers segles com una religió principalment urbana, doncs va sortint del territori de l'urbs i va arribant a poc a establir també una presència més permanent, més fixa en el camp. Evidentment, tot això encara té un recorregut molt llarg i si mirem els diversos territoris de la zona d'Europa occidental, doncs veurem que hi ha diversos ritmes, diverses velocitats. Però sí que és cert que en molts llocs encara es constata i se subratlla la necessitat de l'evangelització del camp. El mateix Sant Benet, quan es desplaça a la zona de Monte Cassino, encara ens explica, això ho parla Gregori Magna, quan s'explica en els seus diàlegs la vida de Sant Benet, com ell, un dels primers llocs de pregària que fa, ho fa justament encara sobre uns temples pagans, unes restes d'uns temples pagans, que encara la gent del lloc anava a fer les seves pregàries. Per tant, hi ha aquest procés de cristianització de l'espai i del territori. Això també Gregori Magna, les seves cartes, sobretot, que envien als seus monjos del Monte Celio, que els envia cap a la zona de Britània, parlem ja de la zona dels anglosaxons, també parla, té unes cartes molt boniques sobre la inculturació, és a dir, com anar entrant en els costums, en els espais, en la transformació, la cristianització del calendari i dels llocs. Per què? Perquè és realment una urgència. La ciutat més o menys està establerta, tot i que encara Sant Pacià ens parla, hi ha algunes cartes seves, ens arriba per Isidor de Sevilla, però que ens subratlla el malestar que té quan s'acosten segons quines festes, perquè la gent aleshores encara segueix uns costums pagans de vestir-se, disfressar-se segons els animals. Per tant, també la ciutat, que ja és un lloc més cristianitzat, encara arrossega uns costums pagans. El camp era realment un camp, un espai, més ben dit, un espai encara més necessitat de a poc anar fent un projecte d'evangelització, anem a dir-ho en aquesta paraula més moderna, però en aquell moment també seria d'anar fent aquest procés de cristianització. Per tant, el fet que Barcelona s'agregui una part important del seu territori de camp, rural, més que per altres motius que podien també ser-hi, i a qual aquí ja no m'atreveixo jo a indicar-los, però que no nego la seva possible existència, crec que el primer i la principal raó és justament en aquesta dinàmica d'evangelització del territori rural. En aquest sentit, no hi hauria altra funció que la de crear una nova diòcesi, dotant-la d'uns recursos humans i materials, també ara es subratllava que el territori és un territori ric, per tant això també donava peu, i això veiem després ràpidament en l'evolució de la construcció del territori, de les diverses seus que es van construint i ampliant. Es nota que hi ha uns recursos perquè en molt poc temps es fa unes ampliacions bones, importants, una qualitat també, diguem-ne, pròpia del segle V-VI, però en definitiva estem davant d'un lloc on s'està fent una inversió econòmica important i se suposa que tot això ho fan des d'uns recursos propis. Per tant, aquí hi ha una cessió amb uns recursos materials i també amb uns recursos humans. El fet que sigui Ireneu, aquest primer bisbe, que el mateix nunidari el volia com a substitut, també ens indica la qualitat d'aquest personatge. És com dir, t'envio a fer aquesta missió, després m'interessa, però, que tu siguis el que continua la tasca a Barcelona. Per tant, és una manera també de reconèixer la seva vàlua per allò que comença, però després també per allò que se li proposa finalment. Per què s'escull Ègara entre altres possibles llocs? Tampoc ho sabem exactament, però una hipòtesi possible, i penso que també té la seva força, com també es mostrarà una mica amb la preexistència de la comunitat cristiana que ja residia en el lloc, que segurament aquesta comunitat cristiana que ja hi era en aquest lloc tenia una força, tenia una influència i també hauria d'estar d'acord en participar en aquest projecte. Perquè aquí una de les primeres preguntes que ens ve és, a veure, quan es fa una segregació, quan es crea un bisbat nou, tot això qui ho fa en aquest moment, en el segle V? Avui en dia, si parlem d'això, parlem d'una altra estructura, parlem d'una acció més centralitzada des de la realitat de la Cúria romana. Però en aquest cas, en el segle V, qui és el que dona aquest pas? Evidentment, la figura de nunidari és important. Nunidari és conscient d'això. Que ell sigui el promotor tampoc ho podem assegurar 100%. L'església antiga, l'església d'aquell moment, podríem quasi anomenar-la com una església d'esglésies. I en aquest sentit, per tant, cada església té una autonomia molt pròpia, però no és una autonomia que la fa viure desconnectada de les esglésies germanes, properes o llunyanes. Per què? Perquè l'església del moment, aprofitant també ja des dels inicis, molt abans de ser església oficial a partir de finals del segle IV o a l'època de Constantí, sinó que seria
previ, per tant, des dels inicis, funciona com una església d'esglésies que viuen en comunió. Una comunió sobretot centrada en la figura del bisbe. Després veurem que no és l'únic dirigent de la comunitat. Precisament en el segle IV, sobretot, hi ha una lluita de dos models, acabarà imposant-se el que anomenem la monarquia episcopal. Per tant, que seria el que més s'acosta, el que després trobarem al llarg de la història de l'Església. Però en els primers segles veiem una varietat a l'hora també d'organitzar-se. Però el que sí que podem dir, i és veritat, és que totes les esglésies funcionen amb un element de comunió, de fraternitat, que sobretot es manifesta en aquests sínodes o en aquests concilis, fem servir la paraula llatina, la paraula grega, més locals o més universals, de la qual la figura del bisbe és el més màxim representant, tot i que evidentment no és l'únic que en participa, però és la figura més central. Vagi va ell, vagi van els seus representants. Però en definitiva, per tant, Nunidari sol podia crear la diòcesi? La resposta és no. No és un bisbe que crea una nova diòcesi. Segurament tot això funciona d'acord amb el metropolita i d'acord amb els bisbes de l'entorn. De fet, no oblidem que no és el Barcelona que informa a Roma de que s'ha fet això. És la metropolitana, és Enscari de Tarragona qui informa. I que ho informa dient tot això s'ha fet complint la voluntat. El que informa és el trasllat d'Ireneu cap a Barcelona, però que tot això s'ha fet complint la voluntat del bisbe nunidari i complint també una mica l'acord comú entre tots els bisbes de la província. Per tant, encara que a part d'un altre fet que també està vinculat, que és el trasllat de nunidari a Barcelona, doncs sí que ens parla de com funciona. I per tant funciona d'una manera, podríem dir, una mica col·legiada, una mica d'acord entre ells. Per tant, nunidari, evidentment, és una figura clau a l'hora de crear el nou bisbat. No sé si s'hagués pogut fer amb la seva negativa. Això també hi ha una autoritat del bisbe del lloc que tampoc es pot saltar de qualsevol manera. Per tant, el fet que es faci i no hi ha cap negativa, hem de suposar que no només no s'hi oposa, sinó que possiblement el fet que ell envia un capellà dels seus, una persona que té molta confiança, dintre d'un territori que fins ara havia sigut seu, si ell no és el que fa la iniciativa, almenys hi col·labora d'una manera molt activa i molt positiva. Per tant, en aquest sentit, tal com es crea aquesta nova diòcesi, veiem que aquesta figura no actua en solitari, però actua, evidentment, d'una manera molt positiva. Evidentment, segurament, ell veia el territori que tenia, era un territori molt extens i, per tant, això permetia una major i millor administració, però sobretot permetia aquest procés d'evangelització o, diguem-ne així, de cristianització del territori. En el segle V, doncs, per tant, l'Església està en un moment en què està consolidant aquesta doble acció pastoral, consolidant la seva realitat urbana, que encara té que anar treballant, i per una altra, començant d'una manera més decidida una activitat més rural i missionera, que això encara s'allargarà en època carolíngia i que això després acabarà portant-nos a l'estructura de les parròquies, que tot això anirà evolucionant amb el pas dels segles. Com dèiem, doncs, aquesta església nostra, d'aquest moment, és una església molt urbana, llavors, per tant, la necessitat d'entrar en el camp justifica aquest moviment. Dit això, en aquesta missió Agentes, que podíem parlar sobretot des de la zona de Barcelona cap al seu territori, quines normes jurídiques o quina és una mica la dinàmica? Què deia la llei del moment sobre tots aquests moviments? Aquí hem d'anar llavors ja a les cartes que Enscari envia al papa Hilari. Ens hem de centrar en tres factors, fonamentalment, per entendre el procés. Primer de tot, això que dèiem, aquesta imposició del que és ja el model de la monarquia episcopal dintre de l'estructura eclesial. I després, com dèiem també, mirar aquesta col·legialitat episcopal expressada sobretot en els sínodes i en l'organització interna de l'Església. Parlant primer del model episcopal, d'aquesta monarquia, en diem monarquia perquè tot queda centrat a la figura d'un, d'aquest monos, un, que seria el bisbe, cal entendre que l'Església, des dels seus orígens, està organitzada d'una manera comunitària, però alhora també d'una manera jerarquitzada, en diversos graus. No podem establir paral·lels entre l'avui i l'ahir exactament, vull dir, tot evidentment és una dinàmica també canviant. En un sentit, no és el mateix l'Església dels primers segles que després l'Església ja oficial de l'imperi, que després l'Església o les esglésies nacionals que surten a partir de la fragmentació de l'imperi romà d'Occident. Per tant, veiem que tota aquesta estructura interna va evolucionant. Ara, comunitària i jeràrquica són dos elements que es van repetint amb estructures o amb models diferents, tot i que, evidentment, mantenen una continuïtat. Pot haver-hi, hi ha novetats, hi ha realitats que desapareixen amb el temps, realitats que s'afegeixen, però també hi ha el que és la continuïtat. Vull dir, per tant, no són elements que superposen, sinó que d'alguna manera van creixent a l'hora que també van evolucionant.
Aquest ordre intern el podríem trobar des dels temps apostòlics. Hi ha d'alguna manera, citant fragments de l'Evangeli, sobretot quan se centra en la figura de Pere, i després sobre aquests documents o aquestes frases concretes, després són justificacions teològiques i eclesiològiques, per anar estructurant aquesta primera comunitat. Per tant, podem anar a Marc 3,14 o a Mateu 16,18. Són també les interpretacions paulines del cos místic del Crist, que és l'Església, de 1 Corintis capítol 12, però sí veiem que aquestes primeres comunitats ja des del seu origen estan organitzades amb uns certs estaments que tenen adjudicades diverses responsabilitats i serveis. Durant els primers segles, els tres estaments que van tenir un paper més central en aquest acompanyament / lideratge de la comunitat són, sobretot, la figura dels apòstols i la dels seus successors, i aquí és quan trobarem, per tant, el que després anomenem la successió apostòlica, és la figura dels profetes o els carismàtics, que d'alguna manera seria una figura complementària que després, entre cometes, desapareix, per dir-ho d'alguna manera. No desapareix en la vida de l'Església, perquè la creació, per exemple, de noves espiritualitats seria justament el camp que tocaria els carismàtics o els profetes. Però d'alguna manera, com a grup, com a institució, una mica sí que es dilueix. I després la dels mestres, que després podem també considerar els teòlegs i els pensadors, els professors, etc. De tots tres, el rol que es va definint més ja des de l'inici és el dels bisbes. A les cartes paulines ja de Timoteu, 1 Timoteu i de Titus, Pau utilitza el singular deixant entendre que el bisbe és el responsable de la comunitat, en qualitat de successor dels apòstols. Aquesta línia de continuïtat que està molt centrada en identificar el moment present amb aquestes arrels apostòliques, ja la trobem des del segle I amb les mateixes cartes que el papa Climent envia a la comunitat de Corint. És a dir, quan les comunitats es van creant i les seus o els bisbes es van ubicant dintre d'aquesta comunitat de preveres, que també hi és, amb altres serveis, de diaques, etc., i després també els profetes o també els que són la figura dels mestres. Quan es va creant tota aquesta estructura, la figura del bisbe ja des del primer moment queda vinculada, i aquesta és una mica la seva autoritat, a les arrels apostòliques. Per tant, estem parlant de la successió apostòlica. Per tant, encara que va evolucionant el sistema o les formes concretes, sí que hi ha aquest procés de continuïtat i alhora també de justificació. Perquè el bisbe té la seva funció, perquè té el rol que té, justament perquè és el successor dels apòstols, que, insisteixo, els primers segles encara és una autoritat, podríem dir-ne, compartida amb altres realitats. Però, per exemple, a partir dels finals del primer i inicis del segon, quan parlem ja de les següents generacions cristianes, parlem de la generació dels pares apostòlics. Aquest nom justament es dona perquè és la importància que se'ls dona per la seva vinculació immediata a la comunitat apostòlica. Aquesta primera comunitat a l'entorn del bisbe, jeràrquicament, eclesialment, sí que es va organitzant a través de la triple jerarquia, que és, per tant, bisbe, prevere i diaca. I aquesta és la base o el fonament del que després serà aquest monarquisme episcopal del segle IV. Aquesta transició, per tant, aquestes primeres comunitats que es van organitzant fins a el que trobem ja a l'època, diguem-ne, ja de l'Església oficial romana, no està exempta de conflictes. I, de fet, a la cristiandat, com insisteixo, és una església d'esglésies. Per tant, hi ha moltes realitats diferents i fins i tot hi ha matisos molt marcadament diferents en diverses zones del territori de la cristiandat que es va expandint. Cada ciutat, cada territori s'organitza d'una manera, amb una certa llibertat. Per tant, hi ha diversos models que al final entren a vegades en conflicte. En concret, un dels conflictes més grossos, que alhora també significarà una mica ja la victòria, si volem dir-ho així, o la imposició final a partir del Concili de Nicea del 325 del model de la monarquia episcopal, serà l'arrianisme. L'arrianisme no és només una qüestió cristològica, que també, sinó que també és una lluita darrere de qüestions teològiques de dos models d'església. Arri és el que podríem dir una mica el representant del grup dels mestres que veu com l'episcopat, sobretot a Alexandria, Alexandria era una ciutat molt gran, molt complexa, no hi havia una església, hi havia més d'una, en el sentit que hi havia diversos nuclis que funcionaven amb una certa independència. Quan el bisbe Alexandre intenta portar la dinàmica pròpia d'aquest monarquisme episcopal, que en el fons el que vol dir és crear més comunió, però també una organització més unida, doncs troba la resistència d'aquests diversos nuclis que tampoc volen cedir una mica la seva autonomia i que tampoc encaixen ni tampoc accepten aquest model com una resposta al model que durant 300 anys han estat vivint.
Tampoc no estem parlant d'una cosa de fa 2 dies. Per tant, també s'ha d'entendre que aquí hi havia una lluita de diverses un conflicte entre diverses tradicions. Darrere de tot això s'acabarà, sobretot també per la intervenció imperial. Constantí també, quan aposta pel cristianisme, també està apostant per una realitat que porti cohesió, encara que en aquell moment el cristianisme és molt petit, entre comparació, seria un 10-15% de la població romana, però tot i així és un grup, és una minoria potent, és una minoria molt organitzada, és una minoria extesa per molta part del territori. No encara tot l'imperi, però en el segle IV realment ja tenim comunitats presents a molts llocs. Per tant, l'aposta per aquesta minoria influent, organitzada i molt extensa, doncs també és una aposta per la unitat. Per tant, el Concili de Nicea, en molts sentits, també ajuda a acabar imposant aquest model jeràrquic, aquesta monarquia episcopal, i de Nicea veiem que s'imposa aquesta visió i, en conseqüència, el bisbe és el que assumeix el rol també de mestre i de profeta. Per tant, d'alguna manera, el triple munus queda centrat en una única persona. Això, per tant, vol dir que el bisbe, en les seves diòcesis, ja sigui Barcelona, ja sigui després Egara, ja sigui també, evidentment, tot l'altre territori, doncs és una figura que té una gran força a l'hora de decidir. Però, insisteixo, una cosa és ad intra, és a dir, quan es funciona internament, i l'altra cosa és ad extra. Quan funciona fora de la seva diòcesi, no ho pot fer sol. I, per tant, ho fa en comunió. Justament Nicea i dels concilis que després venen, de fet, una mica la possible data del 450 com a inici de la diòcesi d'Ègara succeeix quan està passant un altre concili ecumènic important, que és el de Calcedònia, el 451. Per tant, veiem que l'Església Antiga també té una successió important de concilis ecumènics. Per ecumènics volem dir que són que abarquen tota la zona habitada, és a dir, tot allò que es decideix allà afecta a tota l'Església. Després hi ha, evidentment, altres concilis o sínodes locals, que aleshores afecten a territoris més petits. Per exemple, els concilis visigòtics, en molt sentit, afecten després a un territori més reduït. El que es decideix en un concili visigòtic a vegades sí que serveix per agafar i s'aporta a l'Església Universal, però normalment afecta a l'Església local. Per tant, hi ha com dues velocitats i dues influències. Els concilis ecumènics afecten a tota l'Església. Doncs bé, mentre s'està creant la diòcesi d'Ègara, l'Església està vivint un altre dels concilis ecumènics importants, el de Calcedònia, signa d'aquesta vitalitat i força. De què? De la comunió dels bisbes. Insisteixo, el fet dels sínodes no només es tracta de marcar la vida interna de l'Església davant dels reptes de les heretgies, sobretot cristològiques o en aquest moment encara també trinitàries, després arribaran les pneumatològiques i altres, però sobretot en aquest moment ens movem en aquest camp, sinó que també subratlla l'element de la col·legialitat, tant en les coses grans, de doctrina i de moral, com en les coses petites i concretes de cada zona. Per tant, quan Nunidari i els seus successors es reuneixen i prenen decisions importants, i entre elles la creació d'un nou bisbat ho és molt, doncs evidentment ho fan en col·legialitat. I en aquest cas ho trobem una mica expressat en aquestes cartes. Per tant, en aquest cas no hem de parlar del bisbe, sinó dels bisbes, que duent a terme, segons els costums canònics i les tradicions, que ja portem uns 400 anys d'història, donen i fan els actes concrets de modificar, de crear, de suprimir fins i tot elements dintre de la província eclesiàstica, i sempre en comunió amb el bisbe de Roma. És a dir, no estem parlant encara d'un papat que tindrà un rol tan central, fins i tot des de l'autoritat, com trobarem després a partir del segle X, del segle XI, del segle XII, sobretot a partir de la reforma gregoriana. Estem parlant encara d'un bisbe de Roma que té una funció, evidentment, important i reconeguda, perquè ja no és només un primus inter pares, sinó que és una figura que, sobretot a Occident, com a patriarca d'Occident, té una última paraula sobre moltes qüestions. I, de fet, el mateix Anscari, metropolità de Tarragona, l'informa com un signe no de cortesia, sinó d'alguna manera també de comunió, però també de buscar aquest recolzament. Això que hem fet ho diem i esperem
la confirmació, tot i que ho hem fet. Per tant, esperem que no entrem en conflicte, que al final hi ha un conflicte, perquè els diu tot això que ho feu malament. I han de corregir, i corregeixen segons se'ls diu. O sigui que aquesta autoritat del bisbe de Roma, que no s'assembla encara a la que serà posteriorment, malgrat tot, en aquell moment és important. Signa, insisteixo, de la comunió. No és només una col·legialitat sinodal, sinó que també hi ha aquest element jeràrquic i, evidentment, a la successió apostòlica, el successor de Pere té un lloc únic entre els seus germans. Per tant, què diu Roma? Com actua Roma? Si Roma diu sí o Roma diu no, també en el segle V té importància, com en aquest cas succeirà. No per el que ens interessa més específicament, perquè que s'hagi fet una nova diòcesi no hi ha cap problema. De fet, aquí no hi entra cap d'això. El que sí que dirà és que el seu bisbe, que és Irineu, i que ha marxat a Barcelona, té que tornar a la diòcesi. En aquest sentit sí que ens afecta des d'un punt de vista concret. I arrel d'això també es crearà, i això serà el sínode de Roma del 465, qui ho decreta, no des del metropolita d'aquí, sinó des d'allà, i per tant després tindrà i servirà per al dret universal, doncs també a partir d'aquest fet, aquest sínode de Roma marcarà i indicarà que un bisbe no pot marxar de la seva diòcesi. Té una relació esponsal amb la seva diòcesi. Igual que un casat no pot deixar la seva dona per anar-se'n a un altre, un bisbe no pot deixar la seva diòcesi per anar-se'n a un altre. Això en el segle V. Després, si ho mirem en el temps actual, això ja no és així. O sigui, el que en aquell moment no era, avui sí. I de fet ens hi trobem ara, que de fet el bisbe de Terrassa l'han destinat a Sevilla. Per tant, deixa Terrassa per anar a Sevilla. Això en aquest moment no només es considera vàlid i legítim i jurídicament i canònicament acceptable, sinó que a més li ve manat des de Roma, per dir-ho així. En aquell moment ens trobem en un altre context, en un altre moment. Des d'aquí es pren aquesta decisió i, en canvi, Roma en aquest cas diu que no. I justament per això, cada bisbe té que estar vinculat a la seva diòcesi amb una relació esponsal. Per tant, en aquest sentit, trobem en aquesta resposta dos elements importants. Per una, Irineu, i per tant, com ell, tots els altres, té que estar a la seva diòcesi, de la qual s'ha convertit i serà el seu únic bisbe. Quan ell mori, trobarem un substitut. I un segon element que tampoc ens afecta, però que no deixa de ser també significatiu, és que Nunidari va deixar com un desig, no sabem si escrit o verbal, perquè no en tenim la d'això, però sí que sabem que era conegut, perquè la carta del metropolità de Tarragona així ho diu, hem complert els desitjos en unidari, per tant, coneixen quins són aquests desitjos, un desig verbal o escrit en el qual el seu successor fos Irineu, aquell capellà de confiança que per les seves qualitats i per la seva, per tot el que en aquell moment es va considerar oportú, doncs se'l va fer bisbe de la nova seu d'Ègara. I que, per tant, després de la seva mort, ell el substituís. Realment, un bisbe no pot escollir el seu successor, ni aleshores ni ara. En aquell moment, l'elecció del bisbe, tot i que variava una mica bastant depenent de la praxis de cada lloc, però la idea general era que era una elecció bastant consensuada, diguem-ho, des d'un punt de vista pel clergat i el poble, que evidentment estava representat. Podien ser aclamacions, de fet hi havia moments en què hi havia aclamacions i per tant es pot parlar d'una realitat molt més popular, però per exemple Agustí serà escollit per aclamació, tot i que evidentment és difícil pensar que no hi ha altres moviments paral·lels al costat, ni que sigui una mena de conversa en altres llocs, en altres espais en els quals ja es va sentint el seu nom. Però la manera no era que un decidia qui succeïa, sinó que realment havia d'haver-hi una elecció. Per tant, que algú designi i que, per tant, d'alguna manera no només indiqui el nom. Una cosa és que expressi un desig, a mi m'agradaria, i que també amb la seva vida, posant aquesta persona al seu costat com a principal col·laborador, després tingui com una certa lògica natural que sigui el seu successor. Això ho trobarem moltes vegades en el bisbat de Roma. Allà moltes vegades veiem que els successors dels bisbes de Roma són estrets col·laboradors de l'anterior pontífex. Per tant, té una certa lògica, però evidentment pots conèixer les preferències, però el que no pots marcar, i això és el que diu Roma, en el 465, la resposta d'Hilari és no es pot perquè no és una possessió personal una diòcesi, no es pot deixar com a herència de cap de les maneres. Per tant, aquí s'ha de fer allò que marca la llei, que és escollir el nou bisbe de la seu de Barcelona, i Irineu, i fins i tot cita una mica les penes canòniques o els càstigs amb els que hauria d'afrontar si no accedeix a fer aquest pas, doncs ha de tornar a la seva diòcesi. Aquí, per tant, també veiem una altra forma de funcionar i de l'estructura. Això denota també molta llibertat a l'hora de la successió apostòlica. Per tant, era com intentar entendre i esquivar un risc que després potser en èpoques feudals en algun lloc no s'acaba d'esquivar també, que és el de crear seus hereditàries.
Això no pot ser. A vegades no és només una qüestió de carn, sinó una qüestió de... Vull dir que no havien de ser necessàriament pare i fill, sinó que podien ser família o, per tant, a vegades trobem, i això passa després, famílies que copen alguns càrrecs eclesiàstics durant generacions, perquè hi ha com una certa... També hi ha una qüestió de la propietat, també hi ha una qüestió del patrocini, es barregen més coses en l'època feudal, però que sí que veiem en aquesta època antiga, en aquesta època primera, que el concepte hereditari està absolutament descartat de qualsevol de les maneres. Pot haver-hi una certa simpatia o fins i tot una lògica indicació, però després hi ha absoluta llibertat en els resultats i en la votació. Per tant, doncs, trobem tota aquesta visió que també ens parla de com funcionen els cànons i les lleis del moment. Per tant, a mode així també de resum, a partir d'això que anem dient, el que sí que podem parlar quan diem que se segrega o es crea aquesta nova diòcesi és que, evidentment, això no és una cosa d'un bisbe, és una cosa del territori i, per tant, de la província eclesiàstica. Tot i que, evidentment, el bisbe del qual se segrega el territori té que estar a favor. Si hagués estat en contra, potser la cosa s'hagués forçat, però hagués sigut estrany, perquè justament la col·legialitat i la manera de funcionar en qüestions locals no era de fer les coses d'altra manera, sinó que quan tothom ho veia bé. Per tant, Nunidari crea aquesta nova diòcesi? La resposta és no, no és un bisbe. Si de cas són els bisbes. Evidentment, Nunidari segurament ho facilita i fins i tot ho promou, perquè no només no trobem cap signe de la seva oposició a tot això, i no oblidem que li estan traient un territori important de la seva diòcesi, sinó que, a més, es nomena un sacerdot que ell considera en gran estima com el primer bisbe. Per tant, territorialment i humanament, Barcelona ho posa tot. Per tant, Nunidari, tot i no ser ell, perquè són els bisbes, és, evidentment, una figura clau en aquest moment. Segona, tot això es fa segons les lleis canòniques del moment, que són diferents, que són les pròpies de l'època, que no són exactament les mateixes que d'ara, en alguns casos hi ha elements concrets, en altres, evidentment, sí que es manté. Però per què? Perquè tot es fa d'acord amb l'acció i el vistiplau del metropolita, amb l'acció i el vistiplau dels bisbes de la província, i també es demana aquesta confirmació que arriba de manera indirecta, perquè no diu pas que no, sinó perquè se centren en els altres temes que sí que li interessa, de Roma. Per tant, Roma el que fa és posar-se més en el fet que un bisbe hagi deixat la seva diòcesi i que s'hagi intentat crear una situació hereditària en aquesta nova diòcesi de Barcelona. Però el fet que no digui res d'Ègara vol dir que allò que s'ha fet, la creació del nou bisbat, etc., tot això ho troba positiu. És més, que el seu bisbe torni a la seva seu. Si d'alguna manera hem de dir, és que més aviat Roma confirma la seu i el bisbe que s'havia rebut. Com a una mica de conclusions, perquè sembla que és a les 11, i després la nostra part és la que és més així perquè, en definitiva, quan hi ha l'estona de descans, si traiem temps al descans, ens miren malament. Per tant, com a conclusions, una mica de sintetitzar, m'he saltat moltes coses, però que tot això queda escrit, doncs no d'això. Ara sí que les llegiré, perquè així tampoc no m'allargaré. Arribats a aquest punt, doncs fem aquesta síntesi. Les qüestions que més o menys volíem respondre era això. La pràctica d'escindir un territori i d'erigir un bisbat nou en el segle V, com es fa? Quin procés canònic i legal es segueix? Quines necessitats o motivacions expliquen el perquè d'aquest fet? Doncs són preguntes que giren entorn de dos eixos. Un, el de fons, quines són les raons que la motiven i per què es fa, i l'altre, el més pràctic i jurídic, com es fa, qui ho fa i quin procés segueix. Llavors, el que hem intentat és sintetitzar aquestes dues respostes. L'Església del segle V està vivint una doble dinàmica. Per un costat, enfortiment i consolidació de la posició hegemònica de la religió cristiana dins de les ciutats i dels municipis, mentre que alhora també s'està promocionant l'evangelització, per fer servir una paraula moderna, la cristianització, si voleu, del camp encara fortament paganitzat. Dins aquest context trobem la creació del bisbat d'Ègara. En el municipi Flavi d'Ègara fou elevat a la dignitat episcopal, creient que per raons principalment pastorals, ja que seria per la seva posició estratègica i per la situació humana i de recursos que hi hauria i per la comunitat cristiana que també hi residiria, doncs un bon focus evangelitzador del territori situat al nord de la ciutat de Barcelona. El nou bisbat, dotat amb recursos humans i materials per tal que pogués dur a terme la seva missió, i això, com dèiem, és un signe també del seu desenvolupament arquitectònic posterior durant el període immediatament, fins i tot posterior a la creació de la nova diòcesi, i dotat humanament per aquesta figura, que era un col·laborador important i ben considerat del bisbe Nunidari de Barcelona, que l'havia elegit, erròniament si voleu, però l'havia elegit com a successor seu.
No podem saber qui tingué la iniciativa que propicià la creació del nou bisbat, tot i que creiem molt possible que fos una proposta del mateix nunidari, donat que el nou bisbat fou creat a partir de la segregació del seu territori de la seva diòcesi i que com a nou bisbe ell va voler que fos escollit un sacerdot de la seva diòcesi també. Podria ser també que nunidari obeís a ordres o indicacions d'una autoritat superior o de tercers, però no ens consta. Tampoc consta cap queixa, insisteixo, ni cap mena d'oposició a la creació del nou bisbat. No sabem la data exacta de la fundació del nou bisbat, però considerant les llistes episcopals i els anys de pontificat en unitari, és allò que dèiem al començament, entre el 450 i el 464 és quan trobaríem aquesta creació del bisbat d'Ègara. A les epístoles d'Enscari al papa Hilari de l'any 465 no cita en cap moment el nom de la nova seu episcopal, però tots suposem que es tracta de la mateixa que sí que surt com a nou bisbe i com a nova seu, perquè no sortia precedentment als sínodes fets precedentment visigòtics, del concili de Tarragona, concili visigòtic del 516. Per tant, aquest Nibridius com a successor d'Ireneu, etc. On es fa menció allà per primer cop del nou bisbat d'Ègara, que no trobem llistats precedents, per tant, per raons geogràfiques i cronològiques, suposem que la nova seu episcopal, on Ireneu fou nomenat bisbe, fou l'Ecclesia Egarensis. La creació del nou bisbat fou realitzada segons el dret canònic vigent. L'Església del segle V està organitzada i gaudeix d'un cos jurídic antic, que prové principalment dels cànons sinodals, tant locals com regionals com universals, dels decrets, que vol dir de les epístoles papals, i de la tradició dels pares. Seguint aquest dret eclesiàstic, és com es crea aquest nou bisbat. Metropolita Enscari de la província eclesiàstica de Tarraconens informa a Roma que s'ha creat el nou bisbat d'acord amb tots els bisbes de la regió i, per tant, segons la llei vigent i amb el consens col·legiat dels bisbes. Aquestes són les conclusions que expliquen, al nostre parer, el per què es fa el nou bisbat d'Ègara, qui ho feu possible i com es dugué a terme la seva creació. Acabant, doncs, com una cosa simplement anecdòtica, per tant, veieu que ens trobem amb una frase molt final de conclusió, però és que partint de les fonts documentals que tenim i del moment i del context és el punt on podem arribar. El 2004 ens trobem una situació semblant, quan el papa Joan Pau II també decreta una situació igual. El bisbat de Barcelona, massa gran, per raons pastorals, se segrega dos pas, en aquest cas, el bisbat de Sant Feliu al sud i el bisbat de Terrassa al nord. I es busca, dintre les possibles seus, la ciutat de Terrassa, que en aquell moment, evidentment, no hi era, Ègara queda inclosa dintre de Terrassa. Però, en fi, d'alguna manera també es busca aquesta història i aquestes arrels. Però aquí la situació és ben diferent. El bisbe que arriba és un bisbe, en aquest cas auxiliar, però que era titular d'una altra seu. Els bisbes auxiliars són titulars de seu desaparegudes, però són titulars en definitiva. Per tant, segons la llei canònica antiga, un bisbe titular no podia ser titular d'un altre lloc, en aquest cas ho és. Per tant, el nou bisbe arriba sent ja bisbe d'un altre lloc. I alhora, diguem també que tot el procés ja no surt des d'una iniciativa local, sinó que surt des de l'autoritat més ordenada del centre, en aquest cas de la Cúria romana. Però a les fronteres, més o menys, salvant la zona de Montserrat, també s'ajusten molt bé els dos vegesos, el que seria, els dos vellers, el que seria també l'estructura segurament del primer territori del bisbat d'Ègara. Per tant, d'alguna manera, en aquest cas, també dins d'aquest procés de nova evangelització, etc., podem veure que allò que va moure al segle V ha sigut bastant semblant, si no idèntic, al que ha mogut en el segle XXI. Per tant, veiem no la història que es repeteix, sinó que quasi com que la història continua. Mateix territori, mateixes inquietuds pastorals i mateix moviment. Segregació, creació d'un nou bisbat i també d'un nou bisbe. Doncs bé, amb això arribem a la conclusió.